sabem que molts de vosaltres ja de fet feu moltes activitats per aquest col·lectiu i projectes, etc. Llavors avui hem convidat a 3 persones perquè fem un petit tast. Després a l'espai de debat, si voleu compartir ja què és el que esteu fent, doncs millor que millor, i així entre tots anem creant aquest coneixement. Llavors li demanaré al Guillem Martí, a l'Anna Guarro i a la Roser San Juan que pugin a l'escenari, no m'abandonin. Us hem convidat sobretot perquè volíem que ens expliquéssiu més que el que feu, com ho feu, no? El com, que és una pregunta important i que tots ens fem. Llavors hem triat 3 experiències amb enfocs diferents. Començarem amb en Guillem Martí, que és el tècnic d'accessibilitat d'aquí del MACBA, i que heu dissenyat unes activitats específiques, una visita específica per persones amb discapacitat intel·lectual. Jo la vaig veure l'altre dia, m'agrada molt. I bé, et deixo dono la paraula. Ara agafaré un altre micro. I el passador? Bé, hola. Jo abans de res volia començar, que abans no ho he fet perquè us volíem deixar anar a fer el cafè, agraint a la gent de Fundació TEAS i d'INCAT el retrat mortuori del MACBA. No, parlant seriosament, afortunadament, com deia la Carmina, moltes de les coses que heu dit les tenim consignades, però crec que és interessant que els tècnics o els responsables d'accessibilitat no parlem en nom de, sinó que vingueu vosaltres i ens passeu la cartilla. També agrair a Propa Cultura l'oportunitat de parlar avui i immediatament demanar disculpes perquè no em cenyiré exactament el guió. El cas és que havia d'escollir entre explicar com fem les visites guiades accessibles o explicar-vos una anècdota. Les dues coses a la vegada era impossible perquè en 10 minuts no tenia temps i em començaries a ensenyar pebrots vermells o no sé quins. Llavors he escollit l'anècdota. Entre altres coses perquè crec que aporta una cosa que s'ha comentat avui, sobretot en aquesta última intervenció de Pedagogies Invisibles, s'ha apuntat una mica el que crec que està lligat a l'anècdota que volia explicar. I en canvi sobre atenció a persones amb discapacitat intel·lectual, recursos, visió de la discapacitat, crec que s'ha aportat coses prou interessants i vaja, que escollir l'anècdota. Abans de res, per això contextualitzo ràpidament el que comentava la Clàudia. Nosaltres en aquests moments estem oferint visites guiades teòricament dissenyades pensant en persones amb discapacitat intel·lectual a la col·lecció MACBA sota la superfície, que és la col·lecció que teniu a la planta 0 del museu. Sabeu que al MACBA no tenim una col·lecció estable, sinó que anem renovant, però en aquest cas són les peces, diguéssim, patrimoni MACBA, que la tindrem fins novembre del 2018. I també tenim visita guiada accessible a Poesia Brossa, que acaba el 25 de febrer. I que és bastant desastrosa des del punt de vista de l'accessibilitat, com van poder comprovar els companys d'INCAT i de Fundació TEAS, però que l'exposició és interessant i si feu en visita guiada intentem proveir d'un cert acompanyament. Una altra cosa de context que volia comentar és que jo particularment com a tècnic d'accessibilitat treballo l'accessibilitat en el Departament de Programes Públics i Educació. Em sembla que acostuma a passar això, que els responsables d'accessibilitat a vegades en museus i equipaments estan vinculats a educació. Per nosaltres això és important perquè ens permet nodrir-nos de moltes altres activitats, no només del model canònic de visita guiada, sinó de moltes altres activitats educatives que es fan per molts col·lectius. Intentem treballar una mica en equip i moltes de les coses que diré avui no tenen directament a veure amb persones amb discapacitat, sinó amb orientacions en principis que intentem aplicar o que intentaven aplicar abans que arribés jo, fa molt de temps, les companyes que treballen al Departament d'Educació en les activitats que es duen a terme. Vaig a l'anècdota. L'altre dia vam fer una visita guiada justament a col·lecció, era la que estava la Clàudia, per persones amb discapacitat intel·lectual. Estàvem fent un recorregut i en un moment donat va passar que una noia que venia amb nosaltres per accident va trepitjar una obra d'art. És una instal·lació, sabeu que aquí el MACBA a vegades ens dona per fer instal·lacions al terra, vull dir que no són quadres penjats a la paret, sinó que ocupen un espai. Aquí tinc la prova del delicte. Aquesta és la companya de seguretat que està fotografiant la prova del delicte. Veieu, aquesta és la instal·lació, una obra de Carla Blac, hi ha una franja de pols a terra i una noia del grup per accident va trepitjar. Vam activar els protocols de seguretat, vam dir que no passava res, que era un accident, que vigiléssim perquè aquestes coses podien passar, cap problema. Fi de l'anècdota,
si no fos perquè quan va acabar la visita i vam fer la típica posada en comú de què us ha agradat, què no, com ha anat, no sé què tal, en general les respostes acostumaven a ser, afortunadament, bé, ens ha agradat tot, bé, tal, però aquella noia va fer referència al fet que havia trepitjat l'obra com una cosa que no li havia agradat. És a dir, que de seguida va expressar la consciència de que s'havia equivocat, de que havia comès un error, de que s'emportava una mica la petjada de que alguna cosa li havia donat, diguéssim, mal rotllo, en aquest cas. Primera cosa important de l'anècdota. Segona cosa important. Uns dies després que passés això, a mi se'm va aparèixer l'espectre de Sigmund Freud i em va fer dubtar fins a quin punt això havia passat casualment, fins a quin punt aquella noia no havia volgut realment trepitjar aquella obra. Hi ha algun psicoanalista a la sala? Sempre he volgut preguntar això. Vaig pensar fins a quin punt allò havia sigut el que es coneix com un passatge a l'acte, és a dir, alguna cosa havia funcionat en el seu inconscient i havia decidit que volia trepitjar i volia trencar aquella obra. Per què? Perquè ens en vam adonar que tota la visita guiada que havíem estat fent, bàsicament havíem fet moltes coses, moltes obres, moltes recreacions tàctils, moltes dinàmiques, tot molt divertit, però bàsicament hi havia hagut dues idees que havíem estat matxacant sistemàticament durant tota la visita. La primera idea és tota una sèrie d'artistes que es dediquen a destruir obres d'art. És a dir, vam passar tota una sèrie de pintures, artistes que es dediquen a foradar-les, a esquinçar-les, Ángela de la Cruz que fa un quadre i directament el destrossa, el rebrega, i casualment, no sé si te'n recordes, just abans de que la noia, suposadament per accident, trepitgés Carla Black, veníem de la sala on hi ha una obra de Pere Jaume. L'obra de Pere Jaume consisteix literalment en agafar 3 obres d'art i destrossar-les, fer-les bocins petits i fer-ne una massa de compostatge. O sigui, literalment es carrega, aniquila l'obra d'art. Per tant, evidentment, la gent surt d'aquesta sala, d'aquesta exposició amb unes ganes boges de destruir obres d'art. La primera obra d'art que et trobes davant, les ganes que tens és de destruir-la. Però la segona idea que vam estar repetint i repetint durant tota la visita és no toquis, compte, vigila, no es pot tocar, no, aquesta no es pot tocar, tenim una recreació tàctil però l'obra no es pot tocar. No, pots tocar la làmina en relleu però l'obra no es pot tocar. Conclusió, la noia aquesta va marxar amb un cert mal rotllo al cos pel fet d'haver comès l'error de trepitjar l'obra i no va marxar havent entès què és el que passava allà. Jo espero i desitjo que entengués certes coses, espero i desitjo que fóssim accessibles en transmetre certs coneixements, però ella no va marxar pensant, ostres, he comès un error, però ara entenc que... No, ara entenc res. Te'n vas amb una contradicció, amb un batibull al cap important. Resulta que el que aquella noia va viure anecdòticament, va ser una anècdota d'un dia i una hora concreta, no té res d'anecdòtic. És la contradicció essencial a l'art contemporani i al Museu d'Art Contemporani de Barcelona i a qualsevol altre museu d'art contemporani. Ens dediquem a posar obres d'art que expressen i manifesten les pulsions destructives dels artistes, a vegades no tan destructives, però moltes vegades són obres d'art que impliquen una participació activa del públic, una participació activa del visitant, etc. Però al mateix temps estem permanentment fent servir els museus com a arxius d'objectes intocables que no es poden malmetre, que no es poden desgastar, etc. Això és una contradicció. Aquí no hi ha res a entendre, és a dir, aquí no hi ha un coneixement que un se'n pugui emportar com una moralina, hi ha un curtcircuit que en aquest cas ella va viure en les seves pròpies carns anecdòticament, però que és un curtcircuit que afecta, en aquest cas, a la cultura contemporània i als museus d'art contemporani. On volia anar a parar? Si us hagués explicat com fem les visites guiades teòricament per persones amb discapacitat intel·lectual al MACBA, us hagués explicat que intentem sempre crear un fil narratiu, cosa que no és evident. Moltes vegades les visites guiades convencionals són una mera successió d'obres i anem veient coses. Ens agrada crear un fil narratiu o donar un sentit, diguéssim, que tot això quedi relligat amb una certa història. Si el discurs curatorial no ens agrada o és massa complicat, doncs creem-ne un de nou, diguéssim, que evidentment tingui diàleg amb el discurs curatorial, però intentem crear una història o un fil narratiu. En aquest cas juguem molt amb l'element del mirall, que és un element que dona la benvinguda a la visita. Intentem respondre una mica aquí darrere del mirall, per cert. Us hagués explicat que intentem, en la mesura del possible, modificar una mica la relació entre l'educador i l'educant, és a dir, mínimament intentem crear una dinàmica
que no sigui, també s'ha comentat fa un moment, l'educador com l'autoritat que es té el saber i transmet uns coneixements, sinó que hi hagi una dinàmica d'interpel·lació, que l'educador faci de dinamitzador i que es deixi interpel·lar també per les preguntes i les inquietuds del grup. Us hagués explicat, em sembla que m'he saltat una, no? Vale, pues se ha ido. Us hagués explicat que intentem ocupar l'espai d'una forma diferent, algo molt semblant al que explicaven les companyes de Pedagogies Invisibles. Intentem operar certs desplaçaments en les formes habituals en què tenim de visitar museus, la manera que tenim de transitar per les sales d'exposicions, d'accedir a les obres d'art, justament la qüestió de la visibilitat central, juguem amb elements tàctils, juguem amb elements molt diversos. Us hagués explicat tot això, però m'he centrat en l'anècdota per fer referència a un últim punt que per mi també és important, que no és una bona pràctica, no és una cosa que fem conscientment ni premeditadament, per això he escollit una anècdota, que és que fa temps que ens volta pel cap fins a quin punt hem d'incloure en el disseny de les visites guiades i sobretot en l'avaluació i en la reflexió al voltant de les visites guiades que no tot és qüestió de passar-s'ho bé i que no tot és qüestió d'adquirir coneixements, que és algo que expressa l'anècdota que he explicat. Evidentment, nosaltres no pretenem que la gent vingui al MAC a passar-s'ho malament, molt menys pretenem que vinguin a destrossar-nos les obres d'art, però sincerament crec que és una que hauríem d'incorporar d'alguna manera en el treball al voltant de les visites guiades. És a dir, també ha sortit abans, és a dir, que crec que en general hi ha una sensibilitat sobre que no tot es pot avaluar en termes de s'ho han passat bé, doncs ja està, però a vegades falten criteris per saber què vol dir anar més enllà de simplement passar-s'ho bé. I d'altra banda, insisteixo, és a dir, no només transmetre coneixements, sinó també transmetre aquests elements de contradicció a vegades que poden haver-hi. Jo us he explicat el cas concret que afecta a l'art contemporani. Evidentment, en qualsevol equipament cultural entenc que hi ha contradiccions, ambivalències, coses que en realitat nosaltres no sabem com explicar perquè no tenen una explicació última. És a dir, nosaltres el dia que va passar això potser vam reaccionar malament, se'ns pot criticar perquè vam reaccionar, potser no vam fer l'acompanyament adequat, potser no vam donar les explicacions adequades, però res que tingui a veure amb les nostres competències explicatives podrà borrar el fet que hi ha una contradicció en l'art contemporani, en els museus d'art contemporani, que és això, obres que juguen a la destrucció i eternitat de l'obra d'art. I crec que generar això o treballar això és important des del punt de vista de que, i per això feia referència abans a la qüestió del Departament d'Educació, crec que educar no només és transmetre perquès, sinó acompanyant la falta dels perquès. Hi ha vegades en què no tenim una justificació per certes coses i acompanyant aquesta experiència crec que també forma part de les visites guiades en general i de les visites guiades amb persones amb discapacitat intel·lectual. Ja acabo. Gràcies. Gràcies, Guillem. Un aplaudiment, no? De la visita que vaig poder acompanyar, he de dir que em va semblar que funcionava molt bé la durada, no era molt llarga, l'elecció de veure obres, no és el que diu, no es van veure totes les obres, es van escollir unes quantes i a més les van poder escollir ells en funció de la temàtica que els venia de gust aquell dia a explorar. I en tercer lloc, aquesta obsessió meva de la butxaca màgica que li dic jo, d'anar traient elements que poden anar a donar suport i que són elements més sensorials i que es poden tocar i que aquests sí que es poden olorar i que realment fan que la relació amb l'espai, amb el mediador, amb l'educador i amb l'obra sigui molt diferent. Vull dir que jo crec que estan convidats a fer un seguiment d'alguna visita. Doncs seguiríem amb la Roser San Juan, responsable del servei educatiu de la Panera, i no dic res, directament. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, agrair la invitació i és un privilegi estar entre BACBA i Picasso. Estic encantada. Quan parlem d'accessibilitat, a mi moltes vegades em ve al cap una obra de Santiago Sierra que va presentar a la Bienal de Venècia, que era aquest pavelló espanyol que tu no podies entrar si no presentaves el teu passaport espanyol i quan entraves no hi havia res. I aquesta cosa de no poder accedir, jo crec que és el primer que tu t'has de plantejar si vols treballar accessibilitat, recordar algun moment en què t'has sentit excluït, l'empatia.
Jo us parlo des d'aquí, des del Centre d'Art La Panera. Som a la perifèria, estem a Lleida, tenim un centre d'art contemporani que no és ni un museu, que també hi ha les seves diferències, però no per això no té una programació, des del nostre punt de vista, de molta qualitat. I des del 2003-2004 que vam inaugurar ens vam tenir el repte de com ho fem en el projecte educatiu. L'Helena Ayuso i jo, que érem qui el vam engegar, ens vam plantejar per on comencem. Això ho hem de fer per fases, no podem pretendre tirar-nos a fer projectes educatius per tothom. Hem d'escollir per on començarem. I la nostra zona de confort ens va portar cap a l'educació formal. La sorpresa va ser que vam començar a tenir una demanda molt gran de tècnics d'associacions d'atenció a la discapacitat intel·lectual que ens demanaven si podíem oferir una activitat del que ells deien oci cultural, que nosaltres ni sabíem què volia significar el tema d'oci cultural. Per tant, teníem una formació bàsicament d'historiadores de l'art i de gestió cultural i ens enfrontàvem a un repte molt gran. Per tant, això, havíem de trencar les parets, per això us fico aquesta instal·lació que va fer Juan López el 2013, que podíem veure el que hi havia fora del centre i també plantejar-nos aquesta cita d'Amanda Robledo, que és companya de Pedagogies Invisibles, que és aquesta cosa de, vinga, anem a fer un projecte per accessibilitat, anem a fer un projecte per nens de 0 a 3 anys, anem a fer un projecte educatiu per a persones grans, de tercera edat. Realment hem de funcionar així els serveis educatius? Nosaltres ens relacionem com amb caixes, no? Jo només parlo amb les persones que són pèl-roges i tenen pigues, però només dino amb persones que tenen bigoti. No funcionem així. Per què fem els projectes educatius d'aquesta forma? És cert que hi ha d'haver un camí, és cert que hi ha una evolució, però potser el que estem fent és, en comptes d'inclusió, estem com a separant, no? Com a la formació inclús de les nostres assignatures que tant critiquem. Per tant, hi ha hagut un desfase. Però aquí hi havia 3 paraules que per mi són importants, que una és l'adaptació, l'altra és la inclusió i l'altra és el final, l'objectiu final, el de... Això mateix. Integració, inclusió i emancipació. Emancipació és un desig, no sé si és possible, però les propostes que ens presentaven Pedagogies, no us agradaria a vosaltres també participar d'elles? Hem d'accedir-hi només des d'accessibilitat? Per què no un grup de persones de públic general poden accedir-hi? Són experiències significatives per a tothom. Llavors, potser hauríem d'intentar buscar fórmules que permetin l'emancipació, el que puguem ser crítics, el que podem ser per nosaltres mateixos. Nosaltres vam començar aquí, el 2009, amb aquest repte d'intentar buscar formació per millorar l'atenció a persones amb discapacitat intel·lectual, i des de l'educació, des dels mediadors, un grup de mediadors de diferents museus, del CEDAN, de Panera, Esbaluar, que és el Centre d'Art Contemporani de Palma, i del sud de França, de Sète i de Toulouse, ens reunim i mirem com ho fem, com els atenem, quins projectes duem a terme i com els podem millorar. I això està recollit en aquesta publicació, que és del 2009, i que en aquell moment era una de les pioneres en què feia reflexió sobre tots aquests temes. I què vam proposar-nos? També ficar una mica de... Nosaltres teníem molta por perquè pensàvem que amb bona intenció podíem fer coses molt mal fetes durant les visites o durant els projectes. Per tant, la primera cosa és que sempre hem treballat en col·laboració amb els tècnics. Jo soc historiadora de l'art, jo soc gestora, però no soc ni artterapeuta, ni psicòloga, ni treballadora social. I això jo crec que ho hem de tenir en compte. Per què no fem equips multidisciplinars i intentem agafar tots els papers de l'orquestra? Potser no ens toca. Aquestes van ser algunes de les pautes que vam anar establint entre tots els mediadors que vam participar en aquest projecte, que són coses com a molt senzilles que segur que feu, però que fa falta com que reunir-nos i dir, vale, doncs sí, és això el que hem de fer, no? 3 apunts de 3 visites que hem fet últimament i que d'alguna forma
creiem que tenen alguna cosa a veure amb la inclusió. En aquest cas és Francesc Torres, és una exposició que vàrem tenir nosaltres el 2016-2017, que tracta sobre la memòria històrica, i el que vàrem fer és, tenim una activitat oberta a tothom. Anem a preparar els grups que vulguin d'accessibilitat perquè puguin accedir-hi, no? I llavors van fer tot un treball previ amb els tècnics en els centres, fent treballs de reminiscència, els que eren persones d'edat, posant pel·lícules, buscant documentació. Després van fer la visita i després van accedir en aquesta visita comentada del Francesc Torres. Què va passar? Que no tenen moltes vegades aquesta prudència que a vegades tenen altres persones no diagnosticades amb discapacitat, i el que va suposar això és que tothom es va animar molt més a preguntar. Van perdre la por. Nosaltres tenim una forma de funcionar que és que fem això, moltes reunions prèvies, reunions posteriors, i volem també visibilitzar què passa després de les visites, perquè tu pots fer moltes coses durant la visita, però què ha passat? Quin recull en tenim? Això, el que fem és un aixopluc amb el que diem Jornada de Portes Obertes, que és una exposició al setembre, que recollim tots els inputs que després han passat en el centre, sigui quin sigui universitat, sigui escola bressol, o sigui centre de treball, o el que sigui. I, per exemple, aquí teniu una interpretació de Mauro Vallejo d'un centre en concret, em sembla que és Aspros. Un altre apunt amb una altra visita. Vam tenir una exposició que es deia Vestides, vesticossos, fenomenologies de l'aparició, comissariat per Maia Creus i Oriol Ocaña, i que el que ens parlava era del cos i de com aquest cos ens porta a diferents discursos, no? I també la moda. Llavors, amb síndrome de Down Lleida el que vàrem fer va ser, primer, quins interessos ells tenen amb la moda, i després vàrem fer una interacció amb Paola Torres, que és una noia amb síndrome de Down que ha obert un blog de moda, i així ens van començar a treballar i a fer un espai de reflexió de quins eren els seus interessos de la moda. En definitiva, que això també ho apuntaven les companyes i segurament molt millor, és buscar tots els retorns d'allò que ells coneixen i d'allò que poden fer connexió amb els continguts de l'exposició. Sí. Per una banda, aquí hi hauria tot el que seria el contingut de les visites, com intentem treure-n'hi suc, doncs la creativitat, la transversalitat que implica una exposició, i allà hi ha molts sabers, tu has de fer el filtre. Després també reivindicar el tema dels mediadors. El filtre moltes vegades, qui coneix les associacions, qui coneix els usuaris, això són els equips permanents dels centres, els mediadors, que són els que realment tenen el contacte. Llavors, amb lectura fàcil, evidentment que sí. I és molt complicat en un centre d'art contemporani, potser en patrimoni potser us és més fàcil, però el text d'un comissari no el toca qualsevol. Però a males de que no se pugui realitzar lectura fàcil, els educadors, el valor de la persona i del tracte i de persona a persona. Després, aquí teniu algunes metodologies que nosaltres hem revisat. No les hem adoptat mai de forma estricta, cap d'elles, però sí que les coneixem. Jo crec que això és una cosa bona. El saber que existeixen coses que les pots adoptar o no, o pots fer un remix o de coses que només t'interessin. I després aquest és una altra part dels nostres projectes, que és això de projectes artístics col·laboratius en què fiquem un artista i es fa un projecte artístic, però entre tots els participants. No és un projecte d'artistes, sinó dels participants, i això tenim bastanta experiència en aquest sentit. Cap a on volem explorar? Volem explorar tot això que, per exemple, avui anem aprenent i tot el que ens vagi passant. Jo crec que el que hem de fer és sempre ficar les antenes i d'anar reconduint tot allò que vagis incorporant. Em sembla interessant el de l'Empower Parents, que els pares es puguin empoderar com perquè els seus fills puguin anar a qualsevol museu. Per exemple, això em sembla interessant també del conveni que tienes debajo del sombrero amb la Universitat Complutense per fer tallers de professionalització de persones amb discapacitat, però des de la Universitat de Belles Arts. Vull dir que és això, anem configurant com a organigrames, fem xarxa, que això sempre es diu, però que és el que realment funciona.
I el de la lectura fàcil em sembla superinteressant, però en el cas de l'art contemporani una mica difícil. 4 punts. L'art contemporani el que ens permet és fer un calidoscopi de tot el nostre voltant a través dels ulls dels artistes. Cada artista té una manera d'interpretar-lo i de visibilitzar-lo diferent. Aprofitem això perquè tots som diferents i ens pot donar moltes pautes. El tema de les possibilitats terapèutiques, però en mans dels tècnics des del meu punt de vista o des de la manera que nosaltres treballem a la Panera. Per això que us deia que no tenim formació universal. Cadascú també s'ha especialitzat en quelcom. Deixem que funcionin els professionals. El disseny universal, això que us deia, voleu dir que no hi ha coses que fem específicament per una franja de públics i que la podríem oferir a tothom? El tema de multidisciplinar ja hi he insistit, és que no ho veig. Aquest d'aquí, sentit comú. És que a vegades, no sé si els companys assentaran també amb aquest concepte, però a vegades el sentit comú és el que menys es dona, no? I experimentar. Sí, s'ha desquadrat. Llavors, volia ficar aquesta cita de justament una xerrada que va fer la Glòria Picazo, que és la nostra antiga directora fins al 2003-2013, va ser la directora del Centre d'Art i és qui va impulsar tot aquest tipus de projectes, que me sembla interessant compartir. I diu, després d'un llarg camí que ens va portar fins i tot a França, amb 3 anys d'investigació, tots els socis implicats en aquest projecte per millorar l'atenció de persones amb diversitat funcionals a museus i centres d'art contemporani, vam arribar a la mateixa conclusió. No hem de fer res diferent. No hem de fer una visita especial, però sí que ens hem de permetre arriscar. Com deia Beckett, ho vas intentar, vas fracassar. Tant és, prova una altra vegada i fracassa una altra vegada. Fracassa millor. I fins aquí ho deixo. Moltes gràcies, Roser. Molt bé. Anna, si em permets un segon, perquè bé cuento, pel que comentaves. Des de la Propa, de fet, abans d'aquestes jornades vam fer una crida a les entitats socials amb les quals ja hi treballem i estem acostumats i tenim molt bona comunicació, per preguntar quines serien aquelles que volguessin col·laborar amb els museus i amb equipaments culturals per treballar precisament en col·laboració. No només perquè vinguessin a fer visites i projectes, etc., sinó per donar un cop de mà en temes d'accessibilitat, una mica com aquest experiment que hem fet avui, doncs que es poguessin provocar aquestes relacions, aquests agermanaments. En fi, que sapigueu que comptem amb una petita base de dades, després us faig un exemple, hi ha unes quantes que en tenim, i aquells que estigueu interessats, no només són de Barcelona, són d'arreu, els que estiguéssiu interessats de trobar una entitat amiga, doncs us posaríeu en contacte amb nosaltres i començaríem a fer aquesta relació. Dit això, hola Anna. Hola, bon dia a tothom. Jo també estic molt contenta i agraeixo molt aquesta invitació perquè, diguem-ne, des del Museu Picasso potser tenim un recorregut que no és tan extensiu com el de les dues altres entitats, per tant, també em sento que m'han convidat a seure'm a la taula dels grans avui. I sí que a través d'aquesta invitació potser ens vareu fer donar compte d'un procés que havíem portat a terme quasi sense adonar-nos. Al museu fa uns anys vam tenir com una petita crisi interna, teníem un servei educatiu de bastant recent creació i que s'havia configurat tenint molt en compte les necessitats del que eren les escoles i també tenint molt en compte el que eren les necessitats d'una narració històrico-artística, això molt basada en la història de l'art. I a partir d'aquí, Picasso és un nom que es ven sol, gràcies a aquesta sort tenim, però teníem un gran nombre de grups que ens venien a visitar i al final acabaves pensant què n'han tret realment d'aquesta visita de curt termini. Nosaltres ens especialitzem en això, un gran nombre de visites a curt termini, què n'han tret que sigui profitós i com a museu no estem entrant en contradiccions com les que dèiem, veniu a veure les obres, no les toqueu, per això escolteu, penseu després pel vostre compte, però aquí som la veu nosaltres, i tota una sèrie de contradiccions que estàvem cometent. I a partir d'aquí, també com comentava la Roser,
una anàlisi de quines metodologies podíem usar i vam trobar la metodologia que ens ha servit per panacea a nosaltres. No estic dient que sigui la metodologia perfecta, però nosaltres vam començar a treballar i a formar-nos en el que són les estratègies de pensament visual, i aquí hem trobat una manera de dirigir-nos als nostres públics que ens serveix per molts objectius. Un dels primers era dotar d'aquests, primer cas eren infants, però després vam veure que era una metodologia que ens servia universalment, per dotar d'aquests visitants d'unes eines molt bàsiques perquè ells se sentissin autònoms davant de l'obra d'art, tenint en compte que tenim una col·lecció que en aquest cas és quasi un moment únic, que ens permet anar de l'art clàssic a l'art contemporani i ens permet fer un camí amb ells. I a partir d'aquí explorar aquest camí i fer que fossin les seves preguntes i les seves curiositats les que dirigissin aquest procés d'autonomia o de primera autonomia era una ocasió que no volíem perdre. Les estratègies de pensament visual, amb aquest procés de preguntes obertes i de debat col·lectiu, ens proporcionava una manera de treballar-ho. I ara aquí sí que faig les meves notes perquè si no perdo el fil. Jo no sé si val la pena, faré un resum molt breu de què són les estratègies de pensament visual, potser és molt reiteratiu, però com deia abans és un procés en el qual nosaltres com a educadores el nostre rol canvia substancialment, de ser emissors passem a ser moderadors d'un debat entre el grup. I aquest debat el fomentem o l'animem a base de bàsicament 3 preguntes que poden ser modificades, però que són molt obertes i que és demanar-los als visitants que interpretin què està passant en l'obra, que facin una narrativa a partir del que veuen, que sustentin aquesta interpretació en evidència de l'obra, és a dir, no estem anant a buscar interpretacions emocionals o interpretacions personals de l'obra, sinó que estem anant a buscar parlar de l'obra d'art en si. Però aquest parlar de l'obra d'art en si ens permet també veure que un mateix objecte té diferents significats per un grup i això construeix coneixement col·lectiu i construeix debat i construeix aquella capacitat d'escoltar-nos i rectificar-nos en base al que pot dir l'altre o refermar-nos. Aquí els processos són els que són. L'altre gran avantatge que té aquesta metodologia i que ens permetia adaptar-la universalment, tot i que això va ser un procés, no va ser part d'un projecte treballat i definit davant mà, va ser anar aprenent nosaltres sobre les possibilitats de la metodologia i anar veient com treballàvem amb diferents públics amb ella i ens seguia funcionant perfectament, però que a l'estar centrada en els interessos, les curiositats i el nivell cognitiu del grup, no cal que nosaltres canviem la visita. La mateixa visita que fem per un grup de primer de primària, per un grup de quart d'ESO, per un grup d'adults universitaris que ens demanen un tema específic, o la visita que fem per un grup amb discapacitat intel·lectual, no la veiem en absolut. El que podem fer és, mitjançant aquesta necessitat de parlar, de conèixer bé aquest grup, o de conèixer un mínim el grup que ens ve, parlar amb l'educador, amb el moderador, prèviament, i assegurar-nos que les obres que tenim, primer, si nosaltres tenim unes visites ja fetes, aquestes obres es poden adaptar, podem canviar-les, parlant amb grups que tenen, que han hagut temes d'anorèxia, doncs potser hi ha alguna obra que va més bé que una altra. Potser volen adreçar el tema directament, potser no volen, o mares, dones que estan en centres d'acollida. Quines necessitats té aquest grup? Com les podem adaptar? Nosaltres tenim aquest plantejament inicial, a partir d'aquí, com ho modifiquem. Per tant, tenim un discurs que automàticament s'adapta al seu nivell i a les seves curiositats i als seus interessos, i a partir d'aquí ens permet créixer amb tots com a grup. Crec que no m'he recordat d'anar passant. Amb aquesta d'aquí. Sí. Bé. Que no hi veig aquí. És que és molt petita. Sí. A partir d'aquí, nosaltres, una de les primeres experiències va ser començar a treballar. Teníem un projecte de memòria amb gent gran que l'havíem dissenyat seguint els mateixos preceptes que havíem dissenyat el nostre
servei, el nostre programa educatiu, molt basat en un discurs històrico-artístic i molt basat en exercicis de lectoescriptura. Estàvem treballant amb un expert en geriatria, nosaltres no ho som, perquè deies abans tu que és molt necessari omplir els equips i anar a buscar aquests recolzaments de fora, però de seguida vam fer unes primeres proves de començar a adaptar el que eren les estratègies de pensament visuals amb aquests grups. Aquí teníem una doble vertent que va ser molt satisfactòria. Amb aquests grups hi treballem durant 6 mesos, en un mateix grup d'uns 15-20 avis, 20 persones grans. I per tant, aquí hi ha procés. Moltes vegades les nostres visites són visites d'una hora on parlem sobre 4 obres i per tant el procés és el que és. Arribem a conèixer els grups d'una manera bastant superficial. Aquí no, aquí va ser el primer nostre camp de proves i ens va permetre treballar amb ells i veies que des d'una primera xerrada davant d'una obra en la que ells no volien parlar, literalment, i deien no, tu ets l'experta, nosaltres no, acabàvem a partir de la 5ª sessió, 6ª sessió, amb ells hi havia un canvi radical on de sobte els seus comentaris començaven a treballar temes de composició, intenció de l'artista, estètica, etc. És a dir, el procés és ràpid i aquest empoderament, aquesta autonomia passa amb moltíssima agilitat. Per tant, amb aquest empoderament aconseguíem una millora en l'autoestima. Per què? Perquè els fèiem protagonistes del seu procés i aquí trencàvem tot i que de petita, tot això parlo des d'una modèstia, perquè els nostres projectes entenc que tenen el gran avantatge de tenir un abast amplíssim, però després també tenen el gran desavantatge que normalment incidim molt breument en els nostres usuaris o en els nostres interlocutors. Però sí que els fèiem, durant la seva visita, els fem protagonistes del procés d'aprenentatge que s'està liderant. I per tant, a partir d'aquí són les seves veus i són els seus coneixements els que ens permeten crear una visita. La durada, el profit que en treuen d'aquesta visita és tan superior que no us podeu imaginar el resultat. Per exemple, nosaltres ara ja portem uns anys treballant en algunes escoles, la resposta que estem obtenint d'infants amb els quals hem treballat fa 3 anys amb unes obres concretes durant 4 sessions en un curs escolar. I 3 anys després encara hi ha perfectament viu tot aquest pos i tot aquest treball. Per tant, sí que nosaltres estem fermament convençuts que a efectes de museu i com vehicula el seu coneixement i com en fa partícip a l'usuari, les estratègies de pensament visual són realment riques i són realment profitoses. Jo no dic que hagin de servir per tot, però en aquest cas sí que... A partir d'aquí també nosaltres el que vam començar a redissenyar és... A nosaltres ens agrada molt fer visites taller, és a dir, fem una primera visita a les sales de la col·lecció permanent del museu, on parlarem de 3-4 obres, depenent del grup i les seves necessitats, però després ens agrada molt anar al taller i fer coses amb les mans, perquè és una manera de reforçar. No ho fem a sales, que seria molt bonic, pensant en pedagogías invisibles y vuestro trabajo en salas. Les sales són un zoo, desgraciadamente, i en canvi l'espai aula sí que ens permet treballar amb una tranquil·litat i amb una serenor que moltes vegades les sales no tenen. Per tant, a aules sí que volíem treballar... Em diràs el temps? Perquè no he mirat per un moment. Un parell de minuts? Estupendo. Volíem fer uns tallers que estiguessin molt centrats en el procés, tot això des de la modèstia que estic parlant d'un taller d'una hora, però que estiguessin molt centrats en un procés que permetés a l'alumne, a l'usuari del taller, reflexionar sobre aquells temes que de manera natural la selecció d'obres que havíem fet prèviament ja portaven i que no fos tan important obtenir uns resultats bonics, ben fets, sinó que fos un procés d'interacció entre l'altre i un procés d'interacció a vegades amb noves eines o a vegades amb un mateix. Per tant, en els nostres tallers intentem que no sigui possible fer-ho malament,
que s'adaptin a totes les habilitats i a tots els coneixements, és a dir, si un sap més podrà portar potser el procediment tècnic o artístic més enllà, però si un no en sap gens o té una motricitat fina, defectuosa o qualsevol tema, podrà treure profit i podrà realitzar-lo fins a un nivell que més o menys se senti satisfet amb ell. I ja res més, acabo, donar-vos les gràcies. Gràcies. Aplaudiment. Molt bé, moltes gràcies a tots tres.